Hola, sóc el Carles i avui parlarem de la Catalunya oculta. Hola a tothom! M'imagino que qui viu a Barcelona o ha visitat Barcelona ja deu haver estat a Plaça Catalunya i ha visitat el famós Triangle. El que potser no sabeu és que qui camina per aquesta àrea té una ciutat fantasma sota els peus. Llavors, avui parlarem de l'Avinguda de la Llum i us explicaré què és aquesta ciutat. Primer de tot, podeu deixar un m'agrada ja perquè no us oblideu al final del vídeo. I ara som. L'Avinguda de la Llum formava part d'un projecte enorme i molt atrevit que es deia la Ciutat de la Llum. La idea d'aquest projecte era connectar la plaça Urquinaona amb la plaça de la Universitat passant per Plaça Catalunya. Però tot això sota terra i la idea era crear una mena de ciutat subterrània a Barcelona. El projecte va ser pioner a Europa i el passadís tenia 75 metres de llarg i 10 d'ample. A la ciutat idealitzada hi hauria botigues, un centre de congressos i fins i tot una piscina olímpica. El túnel que volien fer servir ja existia perquè s'havia fet quan van construir l'estació dels ferrocarrils de la Generalitat. La galeria es va inaugurar el 28 de juliol de 1940 amb unes 60 botigues, incloent-hi botigues de roba, de joies i fins i tot un cinema. I les sessions d'aquest cinema començaven a les 11 del matí. Hi ha persones grans encara avui que se'n recorden de l'olor que feien les neules que es venien a una de les botigues. I el lloc es considerava luxós, un símbol de la modernitat. A més, l'entorn subterrani contrastava bastant amb l'aparència de la postguerra que hi havia a la superfície de Barcelona. Però, amb el temps, la disminució del control policial i l'obertura de centres comercials, cosa que va fer que se n'anessin moltes botigues importants, va provocar que la galeria entrés en decadència als anys 70. L'atmosfera familiar va donar lloc a un entorn de borratxos, el gran passadís es va fer estrany i fins i tot el cinema, on es feien pel·lícules de cartellera, es va transformar en un cinema de pel·lícules per adults. Hi ha una cançó del Loquillo i los Troglodites que parla d'aquesta avinguda i en un dels versos diu, traduint, que l'Avinguda de la Llum és un lloc ideal per acabar borratxeres. El vídeo d'aquesta cançó és molt interessant perquè podeu veure imatges dels anys 80 i fins i tot jo crec que es va gravar en un moment quan s'estava incorporant la galeria a l'estació perquè es poden veure obres a alguns llocs i l'estació sembla molt nova, però això és el que jo crec. I finalment, el 1990, la galeria es va tancar. Però encara avui es poden trobar algunes proves de que aquesta galeria va existir. Com per exemple, a la part baixa de la botiga Sephora, que és el Triangle, podeu veure algunes de les columnes del passadís amb una cara nova. I a més, a l'estació de Plaça Catalunya dels ferrocarrils encara es poden veure algunes de les columnes pintades una mica de groc. I a un altre lloc de l'estació es pot veure el suport on es posaven els cartells de les pel·lícules del cinema i una botiga de les antigues que està tota pintada. Us ha agradat aquesta història? Jo personalment trobo que és una història una mica trista perquè era una idea molt original. La mala notícia és que qui la va conèixer, aquesta avinguda, la va conèixer i qui no la coneixerà mai perquè ara està tot tancat i no es pot visitar. Per a qui ja ha estat a aquesta regió del Triangle, sabíeu que hi havia una ciutat fantasma sota terra? I per a qui mai ha estat allà, és curiós, oi? Ens agradaria que aquest lloc encara existís per poder visitar-ho, però és així, res és etern. No us oblideu ara de prémer el m'agrada i subscriviu-vos al canal, si encara no ho heu fet. Gràcies per veure el vídeo i ens veiem al pròxim. Fins aviat!